Hola, benvinguts a Mas Blanc i Jové, soc la Sara. Hola, Sara. Molt de gust. Hola, què tal? Per mi fer país és teixir complicitats en el territori i sumar. És a dir, crear relacions positives per tots els membres i sumar. Hem vingut a Mas Blanc i Jové a fer una passejada per les seves vinyes i un tas de vins. I m'ha encantat aquesta relació de veure art entremig de la natura, molt xulo. La veritat és que una sensació de cada vegada que vas caminant alguna cosa et sorprèn. De pau, no? També, sí, i molta pau. Tranquil·litat. Sí. Col·laborem en Fent País per arribar a més gent, perquè ens coneguin més persones. Al final ens agrada que estem en un poblet molt petitet d'aquí de les Garrigues, ens agrada que les persones puguin conèixer el nostre projecte i venir-nos a visitar. Hem trobat molt interessant la diversitat d'artistes que hi havia a tot el recorregut, amb el treball del ferro sobretot i el metall, la qual cosa li donava una ambientació especial. Quines són les nostres principals diferències? Doncs que tot és viticultura de muntanya, ecològica, celler 100% solar, tot verema manual, al 100% amb aquestes caixetes. Jo espero que la persona que vingui a casa nostra es senti molt ben acollida i que senti que és un projecte que ha nascut de l'amor i que pugui entendre millor que els vins, al final, no deixa de ser un producte molt arrelat, un producte que ve d'un territori concret, no?